Per a les pimes, els contractes en el sector públic són molt importants. Quan parlem de grans empreses, probablement un contracte amb el sector públic siga un contracte més, però per a les xicotetes, mitjanes empreses, cooperatives i autònoms, un contracte de certa envergadura a l'administració pot suposar passar d'acabar els comptes anuals en un saldo negatiu a tindre un saldo positiu. Per això és molt important parlar de la llibertat i la igualtat d'oportunitats també en la contractació del sector públic, i és més que necessari que l'administració prenga mesures per a assegurar i per a garantir aquesta igualtat d'oportunitats. Nosaltres hem presentat des del Compromís una esmena en la que demanàvem que tot allò que feia referència a la part resolutiva de la PNL del Partit Socialista que també tinguera efectes per a les cooperatives. S'ha acceptat de la mateixa manera que s'han acceptat les esmenes dels altres grups i, per tant, estem contents i ho celebrem, perquè les pimes, les cooperatives, els autònoms tenen a jugar un paper molt important en aquesta reconversió del teixit productiu que marcava l'acord del Botànic. I si volem canviar eixe teixit i eixe model productiu, també haurem de canviar el tipus de licitacions que s'impulsen des del sector públic. També s'hauran de tindre en compte criteris socials, criteris mediambientals i també d'I més D més I. Però també és molt important que aquesta cambra impulsi una llei valenciana de contractació. I és per això que avance que des de Compromís anem a impulsar-la, i ja s'ha comentat també que altres comunitats autònomes, com Aragó, ja la tenen i està funcionant molt bé, perquè, entre altres coses, es regula els procediments abreviats en la contractació i d'aquesta manera s'eviten els negociats sense publicitat, que en molts casos, i per desgràcia ho hem vist en moltíssims ajuntaments i també en altres tipus d'administracions, en aquests negociats sense publicitat només que es feien que xanxullos. També s'han de facilitar els tràmits burocràtics i ajudar els nous contractistes, perquè hem de tindre en compte que quan un contractista comença a treballar per a l'administració no és fàcil. No tots estan acostumats i la quantitat de tràmits, papers, avals poden ser una complicació. I en aquest sentit, nosaltres, com a representants públics, hem d'estar al costat d'aquests nous contractistes. Fer un bon sistema de licitacions és també garantia d'una bona governança pública, de la mateixa manera que la transparència també és una garantia de governança pública. Jo estava comentant l'altre dia en un funcionari d'ací de la casa que només els contractes menors, quan es publiciten, es pot tindre un estalvi del 30% i del 40%. Per tant, és molt important que parlem de donar la màxima difusió possible als contractes públics, que això també ho diu la proposta del grup socialista. En definitiva, des de Compromís ens adherim a aquesta proposta perquè creguem que beneficia a les pimes, als autònoms i a les cooperatives, que són importantíssims i importantíssimes per a canviar el model productiu de la nostra autonomia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Juan.